Epístola de l'apòstol Pau als Romans. Romans, capítol 1. Pau, servent de Jesucrist, cridat com a apòstol, separat per a l'Evangeli de Déu, que ell havia promès abans en les Santes Escriptures per mitjà dels seus profetes, concernent al seu fill, que esdevingué del llinatge de David, segons la carn, declarat fill de Déu en poder, segons l'esperit de santedat, per la resurrecció dels morts, Jesucrist, Senyor nostre. Per ell hem rebut la gràcia i l'apostolat per l'obediència de la fe en tots els gentils per causa del seu nom, entre els quals també hi sou vosaltres, cridats de Jesucrist. A tots els qui sou a Roma, estimats de Déu, cridats com a sants. Gràcia i pau a vosaltres de part de Déu, el nostre Pare, i del Senyor Jesucrist. Primer, dono gràcies al meu Déu per mitjà de Jesucrist per tots vosaltres, perquè la vostra fe es proclama en tot el món, perquè Déu, a qui serveixo amb el meu esperit en l'Evangeli del seu Fill, m'és testimoni que incessantment faig memòria de vosaltres i sempre demano en les meves pregàries que, si pot ser, ara per fi, en la voluntat de Déu, aconsegueixi de venir a vosaltres, perquè anhelo de veure-us a fi de compartir amb vosaltres algun do espiritual per tal que sigueu enfortits, és a dir, per encoratjar-me juntament amb vosaltres per la fe mútua, vostra i meva. No vull que ignoreu, germans, que moltes vegades m'he proposat de venir a vosaltres, però fins ara m'ha estat impedit, per obtenir també entre vosaltres algun fruit, com també entre els gentils. Soc d'autor tant als grecs com als bàrbars, als savis com als ignorants. Així, doncs, per part meva, estic ben disposat per anunciar-vos l'Evangeli també a vosaltres, els qui sou a Roma. Perquè no m'avergonyeixo de l'Evangeli de Crist, perquè és poder de Déu per a salvació de tot aquell qui creu, del jueu primer i també del grec, perquè en ell es revela la justícia de Déu des de la fe per a la fe, tal com està escrit, el just viurà per la fe. Perquè la ira de Déu es revela des del cel contra tota impietat i injustícia dels homes que detenen la veritat amb injustícia, ja que allò que es coneix de Déu els és manifest, perquè Déu els ho ha manifestat, perquè les coses invisibles d'ell, el seu poder etern i la seva divinitat, són clarament visibles des de la creació del món i es comprenen a través de les coses creades a fi que siguin excusables. Perquè tot i havent conegut Déu, no el glorificaren com a Déu i no li donaren gràcies, sinó que esdevingueren vans en els seus raonaments i el seu cor insensat s'enfosquí. Afirmant ser savis, es tornaren necis i canviaren la glòria del Déu incorruptible per una imatge semblant a l'home corruptible, a ocells, a quadrúpedes i a rèptils. Per això, també Déu els va lliurar a la impuresa en els desitjos dels seus cors per deshonrar els seus cossos entre ells mateixos, els quals van canviar la veritat de Déu per la falsedat i van adorar i servir la creació en lloc del Creador, que és lloat pels segles. Amén. Per això, Déu els va lliurar a passions deshonroses, ja que fins les seves dones van canviar l'ús natural pel que és contra natura. I de la mateixa manera els homes van deixar l'ús natural de la dona i en la seva lascívia es van abrusar els uns pels altres, homes amb homes, cometent impudícia, que reben en si mateixos la paga merescuda per la seva perversió. I com que no van aprovar de reconèixer Déu, Déu els va lliurar a una ment reprovada a fer coses impròpies. Estan plens de tota injustícia, fornicació, malícia, cobejança, maldat, plens d'enveja, homicidi, rivalitat, engany, malvolença, murmuradors, calumniadors, avorridors de Déu, arrogants, orgullosos, fanfarrons, inventors de maldats, desobedients als pares, desassenyats, deslleials, sense afecte natural, sense compassió, sense misericòrdia. Aquests, malgrat que coneixen la justa sentència de Déu que els qui practiquen tals coses són dignes de mort, no sols les fan,
sinó que també estan d'acord amb els qui les practiquen. Romans, capítol 2. Per això ets inexcusable, oh home, tothom que jutja, perquè en allò que jutges l'altre et condemnes a tu mateix, perquè tu, que jutges, fas les mateixes coses. Però sabem que el judici de Déu és segons veritat contra tots els qui practiquen tals coses. I tu penses, oh home, que jutges els qui practiquen tals coses i les fas, que t'escaparàs del judici de Déu? O menysprees la riquesa de la seva bondat i paciència i longanimitat, ignorant que la benignitat de Déu et guia al penediment? Però segons la teva duresa i el teu cor impenitent, atresores ira per a tu en el dia de la ira i de la revelació del just judici de Déu, que retribuirà a cadascú segons les seves obres. La vida eterna per als qui amb perseverança en la bona obra cerquen glòria i honor i incorruptibilitat. Però per als egoistes que desobeeixen la veritat i obeeixen la injustícia, indignació i ira, tribulació i angoixa sobre l'ànima de qualsevol home que obra el mal, del jueu primer i també del grec. Però glòria, honor i pau per a tot el qui obra el bé, el jueu primer i també el grec. Perquè davant de Déu no hi ha excepció de persones, ja que tots els qui van pecar sense llei també es perdran sense llei, i tots els qui van pecar sota la llei seran judicats per la llei. Perquè davant de Déu, els justos no són els qui escolten la llei, sinó que els qui practiquen la llei seran justificats. Perquè quan els gentils, que no tenen llei, fan per naturalesa les coses de la llei, aquests, sense tenir llei, són lleis per a si mateixos. Ells mostren l'obra de la llei escrita en els seus cors, donant-los testimoni la seva consciència i acusant-los o també defensant-los els seus pensaments entre ells mateixos. En el dia, quan Déu judicarà les coses secretes dels homes per Jesucrist, segons el meu evangeli. Heus aquí, tu que t'anomenes jueu i descanses en la llei i et glories en Déu i coneixes la seva voluntat i, com que estàs instruït per la llei, aproves les coses que són més excel·lents i creus que tu mateix ets guia de cecs, llum per als qui són en tenebres, instructor dels ignorants, mestre d'infants, que tens en la llei la forma del coneixement i de la veritat, tu, doncs, que ensenyes un altre, no t'ensenyes a tu mateix? Tu que prediques de no robar, robes? Tu que dius de no adulterar, adulteres? Tu que abomines els ídols, t'aprofites dels temples? Tu que et glories en la llei, deshonres Déu amb la transgressió de la llei? Perquè per causa de vosaltres, el nom de Déu és blasfemat entre els gentils, tal com està escrit. Perquè la circumcisió, certament, és profitosa si practiques la llei, però si ets transgressor de la llei, la teva circumcisió es torna incircumcisió. Si, doncs, l'incircumcís guarda els preceptes de la llei, la seva incircumcisió no li serà comptada com a circumcisió? I si el qui per natura és de la incircumcisió compleix la llei, no et jutjarà a tu que amb lletra i circumcisió és transgressor de la llei? Perquè no jueu el qui ho és exteriorment, ni és circumcisió la que ho és exteriorment en la carn, sinó que és jueu el qui ho és interiorment, i és circumcisió la que ho és d'acord en l'esperit i no en la lletra, la lluança del qual no prové dels homes, sinó de Déu. Romans, capítol 3. Quin és, doncs, l'avantatge del jueu? O, quin és el benefici de la circumcisió? Molt, en tots els sentits. Primer, perquè els van ser confiats els oracles de Déu. Què hi fa, doncs, si alguns no van creure? La seva incredulitat invalidarà potser la fidelitat de Déu? De cap manera, sigui Déu veraç i tot home mentider, segons està escrit, a fi que siguis justificat en les teves paraules i vencis quan vagis a judici. Però si la nostra injustícia fa ressaltar la justícia de Déu, què direm? És Déu potser injust en infligir la seva ira? Parlo humanament. De cap manera. Altrament, com judicaria Déu al món? Perquè si la veritat de Déu
a través de la meva mentida, encara ha abundat més per a la seva glòria, perquè se'm jutja a mi encara com a pecador? I, per què no fem el mal perquè em vingui el bé, com ens calumnien i alguns afirmen que diem, la condemnació dels quals és justa? Què, doncs? Som millors nosaltres? No, en absolut, perquè ja hem acusat a tots, tant jueus com grecs, que estan sota pecat. Com està escrit, no hi ha ningú just, ni un. No hi ha ningú que comprengui, no hi ha ningú que cerqui Déu. Tots s'han desviat, alhora s'han fet inútils, no hi ha ningú que actuï amb benignitat, no hi ha ni un de sol. La seva gola és un sepulcre obert, amb les seves llengües parlen enganyosament, sota els seus llavis hi ha verí d'àspids. La seva boca és plena de maledicció i d'amargor, els seus peus són lleugers per vessar sang, en els seus camins hi ha ruïna i desgràcia, i no han conegut el camí de la pau. No hi ha temor de Déu davant dels seus ulls. I sabem que tot allò que diu la llei ho diu els que estan en la llei, a fi de tapar tota boca i que tot el món resti subjecte al judici de Déu. Per tant, cap carn no serà justificada davant d'ell per les obres de la llei, perquè per la llei ve el coneixement del pecat. Però ara, la justícia de Déu s'ha manifestat sense la llei, testificada per la llei i els profetes, és a dir, la justícia de Déu per mitjà de la fe en Jesucrist, per a tots i sobretot els qui creuen, perquè no hi ha diferència, ja que tots han pecat i no aconsegueixen la glòria de Déu, essent justificats gratuïtament per la seva gràcia per mitjà de la redempció que és en Crist Jesús, a qui Déu va presentar com a propiciació per la fe en la seva sang, per a la demostració de la seva justícia, havent passat per alt els pecats passats en la paciència de Déu, per a la manifestació de la seva justícia en el temps present, a fi que ell sigui just i justificador del qui té la fe en Jesús. On és, doncs, la vanaglòria? Ha estat exclosa. Per quina llei? Per la de les obres? No, sinó per la llei de la fe. Concloem, doncs, que l'home és justificat per la fe segons les obres de la llei. O és que Déu ho és només dels jueus? No ho és també dels gentils? Sí, també ho és dels gentils, perquè Déu és u, el qual justificarà la circumcisió per la fe i la incircumcisió per mitjà de la fe. Invalidem, doncs, la llei per mitjà de la fe? De cap manera, sinó que afermem la llei. Romans, capítol 4. Doncs, què direm que ha obtingut el nostre pare Abraham segons la carn? Perquè si Abraham va ser justificat per les obres, té motiu de gloriar-se, però no pas davant Déu. Què, doncs, diu l'Escriptura? Abraham va creure Déu i li fou comptat com a justícia. El qui treballa, el sou no se li compta com un regal, sinó com el que se li deu, mentre que el qui no treballa, però creu en aquell que justifica l'impiu, la seva fe li és comptada com a justícia. Així, David també descriu la felicitat de l'home a qui Déu compta la justícia sense les obres. Feliços aquells als qui els han estat perdonades les iniquitats i els seus pecats han estat coberts. Feliç l'home a qui el Senyor no li compta el pecat. Aquesta felicitat, doncs, és per a la circumcisió o també per a la incircumcisió? Perquè diem que a Abraham la fe li va ser comptada com a justícia. Com li va ser comptada, doncs? Quan era en la circumcisió o en la incircumcisió? No pas en la circumcisió, sinó en la incircumcisió. I va rebre el senyal de la circumcisió, segell de la justícia de la fe, quan era en la incircumcisió, a fi que ell fos pare de tots els creients incircumcisos, a fi que també a ells els sigui comptada la justícia, i pare també dels circumcisos, d'aquells que no solament són de la circumcisió, sinó que també caminen en els passos de la fe que tenia el nostre pare Abraham quan era incircumcís. Perquè la promesa feta a Abraham o a la seva descendència, que ell seria l'hereu del món, no va ser feta per mitjà de la llei, sinó per mitjà de la justícia que és per la fe. Perquè si els hereus són els de la llei,
la fe és inútil i la promesa resta invalidada, ja que la llei produeix la ira, perquè no hi ha llei, tampoc no hi ha transgressió. Per tant, és per la fe, a fi que sigui segons la gràcia, per tal que la promesa sigui segura per a tota la descendència, no només per a la que és de la llei, sinó també per a la que és de la fe d'Abraham, que és pare de tots nosaltres. Com està escrit, t'he posat com a pare de moltes nacions, davant de Déu, en qui va creure, que dóna vida als morts i anomena les coses que no són com si fossin. Contra tota esperança, ell va creure amb esperança per esdevenir pare de moltes nacions, segons el que se li havia dit, així serà la teva descendència. I no es va afeblir en la fe, ni va considerar el seu propi cos ja esmortit perquè tenia prop de 100 anys, ni l'esmortiment de la matriu de Sara, i no dubtà amb incredulitat de la promesa de Déu, sinó que fou enfortit en la fe i va donar glòria a Déu, plenament convençut que el que ell ha promès també és poderós per complir-ho, i per això li va ser comptat com a justícia. Però no sols per causa d'ell va ser escrit, li fou comptat, sinó també per a nosaltres, a qui ens ha de ser comptat, els qui creuen en aquell que ressuscità Jesús, el nostre Senyor, d'entre els morts, el qual va ser lliurat per causa de les nostres ofenses i fou ressuscitat per a la nostra justificació. Romans, capítol 5. Justificats, doncs, per la fe, tenim pau amb Déu per mitjà del nostre Senyor Jesucrist, per qui també hem rebut l'accés per la fe en aquesta gràcia en què estem ferms, i ens gloriem en l'esperança de la glòria de Déu. I no només això, sinó que també ens gloriem en les tribulacions, sabent que la tribulació produeix perseverança, la perseverança, caràcter provat, el caràcter provat, esperança, i l'esperança no avergonyeix, perquè l'amor de Déu s'ha basat en els nostres cors per l'Esperit Sant que ens va ser donat. Perquè Crist, quan nosaltres encara érem febles, en el temps determinat, va morir pels impius, perquè difícilment algú moriria per un just, encara que algú potser gosaria morir per un de bo. Però Déu demostrà el seu amor per nosaltres en el fet que, essent nosaltres encara pecadors, Crist va morir per nosaltres. Molt més ara, doncs, havent estat justificats per la seva sang, serem salvats per ell de la ira. Perquè si essent enemics vam ser reconciliats amb Déu per l'amor del seu fill, molt més encara, després d'haver estat reconciliats, serem salvats per la seva vida. I no sols això, sinó que també ens gloriem en Déu pel nostre Senyor Jesucrist, a través del qual ara hem rebut la reconciliació. Per tant, així com per un sol home va entrar el pecat en el món, i pel pecat la mort, així la mort es va estendre a tots els homes perquè tots van pecar. Ja que fins a la llei el pecat era al món, però el pecat no es compta quan no hi ha llei. Tanmateix, la mort va regnar des d'Adam fins a Moisès, també sobre els qui no havien pecat a semblança de la transgressió d'Adam, que és una figura d'aquell que havia de venir. Però el do no és com l'ofensa, perquè si per l'ofensa d'un de sol molts van morir, encara va abundar molt més per a molts la gràcia de Déu i el do per a la gràcia que ve d'un sol home, Jesucrist. I el do no és com allò que vingué per un de sol que va pecar, perquè certament el judici per una sola ofensa va ser per a condemnació, mentre que el do per moltes ofenses és per a justificació. Perquè si per l'ofensa d'un de sol va regnar la mort per causa d'aquest un, molt més els qui reben l'abundància de la gràcia i del do de la justificació regnaran en vida per un de sol, Jesucrist. Per tant, així com una sola ofensa fou per a condemnació per a tots els homes, així també un sol acte just fou sobre tots els homes per a justificació de vida. Perquè així com per la desobediència d'un sol home molts van ser fets pecadors, així també, per l'obediència d'un de sol, molts seran fets justos. I la llei va entrar a fi que abundés l'ofensa, però allà on abundà el pecat, sobreabundà la gràcia. Per tal que així com el pecat va regnar en la mort, així també la gràcia
regnés per mitjà de la justícia per a vida eterna, per a Jesucrist, Senyor nostre. Romans, capítol 6. Què direm, doncs? Continuarem en el pecat perquè abundi la gràcia? De cap manera. Els qui van morir al pecat, com viurem encara en ell? O ignoreu que tots els qui hem estat batejats en Crist Jesús hem estat batejats en la seva mort? Hem estat sepultats, doncs, amb ell pel baptisme en la mort, a fi que així com Crist ressuscità d'entre els morts per la glòria del Pare, així també nosaltres caminem en vida nova. Perquè si hem estat identificats amb ell en la semblança de la seva mort, també ho serem en la resurrecció, sabent això, que el nostre home vell fou crucificat amb ell, a fi que el cos pecaminós resti sense força, de manera que ja no servim més al pecat, perquè el qui va morir ha estat alliberat del pecat. I si vam morir amb Crist, creiem que també viurem amb ell, sabent que Crist va ressuscitar d'entre els morts i ja no mor més. La mort ja no té domini sobre ell, perquè en la mort que va morir el pecat una vegada per sempre, però la vida que viu, la viu per a Déu. Així també vosaltres considereu-vos morts al pecat, però vius per a Déu en Crist Jesús, Senyor nostre. Que no regni més, doncs, el pecat en el vostre cos mortal per obeir-lo en els seus desitjos, ni oferiu més els vostres membres al pecat com a instruments d'injustícia, sinó oferiu-vos vosaltres mateixos a Déu com a vius d'entre els morts i els vostres membres a Déu com a instruments de justícia. Perquè el pecat no serà el vostre senyor, ja que no esteu sota la llei, sinó sota la gràcia. Què, doncs? Pecarem perquè no estem sota la llei, sinó sota la gràcia? De cap manera. No sabeu que el qui us oferiu com a esclaus per obeir-lo sou esclaus del qui obeiu, sigui del pecat per a la mort o sigui de l'obediència per a la justícia? Però gràcies a Déu, perquè éreu esclaus del pecat, però heu obeït d'acord la forma de doctrina a la qual heu estat confiats i, alliberats del pecat, heu estat fets esclaus de la justícia. Parlo humanament a causa de la feblesa de la vostra carn, perquè així com vau oferir els vostres membres com a esclaus a la impuresa i a la iniquitat per a la iniquitat, oferiu ara de la mateixa manera els vostres membres com a esclaus a la justícia per a la santificació. Perquè quan éreu esclaus del pecat, éreu lliures quant a la justícia. Però quin fruit teníeu llavors en les coses de què ara us avergonyiu? Perquè la fi d'aquelles coses és la mort. Però ara, alliberats del pecat i fets esclaus de Déu, teniu el vostre fruit per a santificació i la fi n'és la vida eterna. Perquè la paga del pecat és la mort, però el do de Déu és la vida eterna en Crist Jesús, Senyor nostre. Romans, capítol 7. O ignoreu, germans, perquè parlo als qui coneixen la llei, que la llei té domini sobre l'home durant tot el temps que viu? Perquè la dona casada està lligada per la llei al marit mentre aquest viu, però si el marit mor, ella resta alliberada de la llei del marit. Si vivint el marit, doncs, fos d'un altre home, serà anomenada adúltera, però si el marit mor, ella resta lliure de la llei i no és adúltera si esdevé d'un altre home. Així, germans meus, també vosaltres heu estat morts a la llei per mitjà del cos de Crist, perquè sigueu d'un altre, del qui va ressuscitar d'entre els morts, a fi que portem fruit per a Déu. Perquè quan érem en la carn, les passions dels pecats que eren per la llei obraven en els nostres membres per portar fruit per a la mort. Però ara hem estat alliberats de la llei, havent mort a allò que ens tenia subjugats, a fi que servim en la nova manera de l'esperit i no pas en la vella manera de la lletra. Què direm, doncs? La llei és pecat? De cap manera. Però jo no hauria conegut el pecat sinó a través de la llei, perquè tampoc no hauria conegut la cobejança si la llei no hagués dit no cobejaràs. Però el pecat, prenent com a base el manament, va produir en mi tota mena de cobejança, perquè sense la llei el pecat estava mort, i jo estava viu sense la llei. Llavors, però, quan vingué el manament, el pecat va reviure i jo vaig morir.
i em vaig trobar que el manament, que era per a vida, havia estat per a mort, perquè el pecat, prenent com a base el manament, em va enganyar i per mitjà d'ell em va matar. Així doncs, la llei és santa i el manament és sant, just i bo. Allò que és bo, doncs, s'ha tornat en mort per a mi? De cap manera, però el pecat, a fi de mostrar-se com a pecat, m'ha produït la mort a través d'allò que és bo, a fi que per mitjà del manament el pecat esdevingui desmesuradament pecaminós, perquè sabem que la llei és espiritual, però jo sóc carnal, venut al pecat. Perquè el que duc a terme no ho entenc, ja que no practico allò que vull, sinó que faig allò que odio. I si faig allò que no vull, afirmo que la llei és bona. I ara, ja no sóc jo qui ho du a terme, sinó el pecat que habita en mi. Perquè sé que el bé no habita en mi, és a dir, en la meva carn, ja que el voler el tinc en mi, però el dur a terme el bé no hi arribo. Perquè no faig el bé que vull, sinó que practico el mal que no vull. Si faig allò que no vull, ja no sóc jo qui ho du a terme, sinó el pecat que habita en mi. Trobo, doncs, aquesta llei. Encara que vull fer el bé, el mal és en mi, perquè d'acord amb l'home interior em complac en la llei de Déu, però veig una llei diferent en els meus membres que lluita contra la llei de la meva ment i em porta captiu a la llei del pecat que hi ha en els meus membres. Miserable home de mi! Qui m'alliberarà del cos d'aquesta mort? Dono gràcies a Déu per mitjà de Jesucrist, Senyor nostre. Així, doncs, amb la ment, jo mateix serveixo la llei de Déu, però amb la carn, la llei del pecat. Romans, capítol 8. Per tant, ara no hi ha cap condemnació per als qui són en Crist Jesús, que caminen no segons la carn, sinó segons l'esperit, perquè la llei de l'esperit de la vida en Crist Jesús m'ha alliberat de la llei del pecat i de la mort, perquè allò que era impossible per a la llei, ja que era feble per culpa de la carn, Déu, enviant el seu propi fill en semblança de carn de pecat, i per causa del pecat, va condemnar el pecat en la carn, a fi que la justa exigència de la llei fos complerta en nosaltres, que caminem no segons la carn, sinó segons l'esperit. Perquè els qui són conforme a la carn posen el pensament en les coses de la carn, però els qui són conforme a l'esperit, en les de l'esperit. Perquè la manera de pensar de la carn és mort, però la manera de pensar de l'esperit és vida i pau. Perquè la manera de pensar de la carn és enemistar contra Déu, ja que no se sotmet a la llei de Déu ni tampoc no pot. Els qui són en la carn no poden plaure a Déu. Però vosaltres no sou en la carn, sinó en l'esperit, si l'esperit de Déu habita en vosaltres. Però si algú no té l'esperit de Crist, aquest no és d'ell. I si Crist és en vosaltres, el cos està mort a causa del pecat, però l'esperit és vida a causa de la justícia. I si l'esperit d'aquell qui va ressuscitar Jesús d'entre els morts habita en vosaltres, el qui va ressuscitar el Crist d'entre els morts vivificarà també els vostres cossos mortals per mitjà del seu esperit que habita dins de vosaltres. Per tant, germans, som deutors no pas de la carn per viure segons la carn, perquè si viviu segons la carn haureu de morir, però si per l'esperit feu morir els fets del cos, viureu. Perquè tots els qui són guiats per l'esperit de Déu, aquests són fills de Déu. Perquè no vau rebre un esperit d'esclavitud per recaure en la por, sinó que vau rebre un esperit d'adopció pel qual exclamem Abba, Pare. L'esperit mateix dona testimoni amb el nostre esperit que som fills de Déu. I si som fills, també hereus, hereus de Déu i cohereus amb el Crist, si sofrim amb ell, a fi que també siguem glorificats amb ell. Perquè considero que els sofriments d'aquest temps present no són dignes de comparar amb la glòria que ha de ser manifestada per a nosaltres, perquè el desig profund de la creació anhela la manifestació dels fills de Déu, perquè la creació fou sotmesa a la vanitat, no pas voluntàriament, sinó per causa d'aquell que la va sotmetre, amb l'esperança que la mateixa creació serà alliberada de l'esclavitud de la corrupció per entrar a la llibertat de la glòria dels fills de Déu.
perquè sabem que tota la creació alhora gemega i pateix dolors de part fins ara. I no solament això, sinó que nosaltres mateixos, que tenim la primícia de l'Esperit, gemeguem dins nosaltres anhelant l'adopció, la redempció del nostre cos, perquè és en esperança que vam ser salvats, però l'esperança que es veu no és esperança, ja que allò que un veu, perquè ho ha d'esperar encara. Però si esperem allò que no veiem, ho anhelem amb perseverança. I de la mateixa manera, l'Esperit també ens ajuda en les nostres febleses, perquè el que hem de demanar com cal no ho sabem, però el mateix Esperit intercedeix per nosaltres amb gemecs inexpressables. Però aquell que examina els cors coneix la manera de pensar de l'Esperit, perquè d'acord amb la voluntat de Déu intercedeix pels sants. I sabem que totes les coses operen per a bé d'aquells que estimen Déu, dels qui són cridats segons el seu propòsit, perquè els que va conèixer per endavant també els va predestinar per a ser conformats per a la imatge del seu fill, a fi que ell sigui el primogènit entre molts germans. I els que predestinà, aquests també els va cridar, i els que cridà, aquests també els va justificar, i els que justificà, aquests també els va glorificar. Què direm, doncs, a aquestes coses? Si Déu és per nosaltres, qui contra nosaltres? Ell, que no va estalviar el seu propi fill, sinó que el va lliurar per tots nosaltres, com no ens donarà amb ell també totes les coses? Qui acusarà els escollits de Déu? Déu és el qui justifica. Qui condemna? Crist és el qui va morir, més encara, el qui també va ressuscitar, el qui també és a la dreta de Déu i el qui també intercedeix per nosaltres. Qui ens separarà de l'amor de Crist? La tribulació, l'angoixa, la persecució, la fam, la nuesa, el perill o l'espasa? Com està escrit, per causa teva som matats tot el dia, som comptats com a ovelles per a l'escorxador. Però en totes aquestes coses som més que vencedors per mitjà d'aquell que ens va estimar, perquè estic convençut que ni la mort, ni la vida, ni àngels, ni principats, ni potestats, ni les coses presents, ni les futures, ni l'altura, ni la profunditat, ni cap altra cosa creada, no ens podrà separar de l'amor de Déu, que és en Crist Jesús, Senyor nostre. Romans, capítol 9. Dic la veritat en Crist, no menteixo. La meva consciència me'n dóna testimoni en l'Esperit Sant, que tinc una gran tristesa i un dolor incessant en el meu cor, perquè jo mateix hagués volgut ser maleït del Crist en favor dels meus germans, parents meus segons la carn, que són israelites, dels quals són l'adopció, la glòria, els pactes, la promulgació de la llei, el culte i les promeses, dels quals són els patriarques i dels quals prové el Crist segons la carn, que és per damunt de tots, Déu beneït pels segles. Amén. Però no és pas que la paraula de Déu hagi fallat, perquè no tots els qui són d'Israel són Israel, ni tots són fills pel fet de ser llinatge d'Abraham, sinó que, en Isaac, serà anomenat el teu llinatge. És a dir, no són els fills de la carn els qui són fills de Déu, sinó que són els fills de la promesa els qui són comptats com a llinatge, perquè la paraula de la promesa és aquesta: per aquest temps vindré i Sara tindrà un fill, i no només això, sinó que també Rebeca va concebre d'un sol home, d'Isaac, el nostre pare, perquè quan encara no havien nascut, ni havien fet res de bo ni de dolent, a fi que el propòsit de Déu romangués segons l'elecció, que no prové de les obres, sinó d'aquell que crida, se li va dir a ella: el més gran servirà al més petit. Com està escrit, vaig estimar Jacob i vaig odiar Esaú. Què direm, doncs? Potser hi ha injustícia amb Déu? De cap manera, perquè diu a Moisès: tindré misericòrdia de qui jo tingui misericòrdia i em compadiré de qui jo em compadeixi. Per tant, doncs, no és del qui vol ni del qui corre, sinó de Déu que té misericòrdia, perquè l'Escriptura diu al faraó: per això mateix et vaig aixecar, per mostrar en tu el meu poder i a fi que el meu nom sigui proclamat en tota la terra. Per tant, de qui vol té misericòrdia i a qui vol endureix.
Em diràs, doncs, per què blasma encara? Perquè qui ha pogut resistir la seva voluntat? Al contrari, oh home, qui ets tu que repliques contra Déu? Dirà potser la terrissa a qui l'ha format perquè m'has fet així? O és que el terrisser no té potestat sobre el fang per fer de la mateixa massa de fang un vas per a honra i un altre per a deshonra? I què si Déu, volem mostrar la seva ira i fer conèixer el seu poder, ha suportat amb molta longanimitat els vasos d'ira preparats per a perdició i per fer conèixer la riquesa de la seva glòria sobre els vasos de misericòrdia que havia preparat des d'abans per a la glòria? És a dir, nosaltres, que ell també va cridar no sols d'entre els jueus, sinó també d'entre els gentils. Com també diu en Òsies, anomenaré poble meu el que no era poble meu, i estimada la que no era estimada. I s'esdevindrà que en el lloc on els fou dit, vosaltres no sou poble meu, allà seran anomenats fills del Déu vivent. Isaïes també clama sobre Israel. Encara que el nombre dels fills d'Israel fos com la sorra del mar, la resta serà salvada, perquè el Senyor compleix i apressa una sentència justa, perquè executarà aviat una sentència sobre la terra. I com havia predit Isaïes, si el Senyor dels exèrcits no ens hagués deixat descendència, hauríem esdevingut com Sodoma i seríem semblants a Gomorra. Què direm, doncs? Que els gentils, que no anaven darrere de la justícia, van aconseguir la justícia que prové de la fe. En canvi, Israel, que anava darrere una llei de justícia, no ha arribat a una llei de justícia. Per què? Perquè no va ser per la fe, sinó com per les obres de la llei, perquè van ensopegar en la pedra d'ensopec, tal com està escrit. Heus aquí, poso a Sió una pedra d'ensopec i una roca d'entrebanc, i tot el qui creu en ell no serà avergonyit. Romans, capítol 10. Germans, certament el desig del meu cor i la meva pregària a Déu per a Israel és per a salvació, perquè dono testimoni que ells tenen zel de Déu, però no d'acord al coneixement, perquè ignorant la justícia de Déu, han cercat d'establir la seva pròpia justícia i no s'han sotmès a la justícia de Déu, perquè Crist és el fi de la llei per a la justícia de tot aquell qui creu, ja que Moisès escriu referent a la justícia que és per la llei. L'home que faci aquestes coses viurà per elles, però la justícia que és per la fe diu així: no diguis en el teu cor qui pujarà al cel, és a dir, per fer-ne baixar Crist, o bé, qui baixarà a l'abisme, és a dir, per fer-ne pujar Crist d'entre els morts. Però, què diu? A prop teu és la paraula, en la teva boca i en el teu cor, és a dir, la paraula de la fe que prediquem, perquè si confesses amb la teva boca Jesús com a Senyor i creus en el teu cor que Déu el va ressuscitar d'entre els morts, seràs salvat. Perquè amb el cor es creu per a justícia i amb la boca es confessa per a salvació. Perquè l'Escriptura diu: tot el qui creu en ell no serà avergonyit. Perquè no hi ha diferència entre jueu i grec, ja que el mateix Senyor és el Senyor de tots, ric envers tots els qui l'invoquen, perquè tot aquell que invoqui el nom del Senyor serà salvat. Però, com invocaran aquell en qui no han cregut? I com creuran aquell de qui no han sentit parlar? I com en sentiran parlar sense algú que prediqui? I com predicaran si no han estat enviats? Tal com està escrit: que preciosos són els peus dels qui anuncien l'Evangeli de la pau, dels qui anuncien l'Evangeli de les bones obres. Però no tots han obeït l'Evangeli, perquè Isaïes diu: Senyor, qui ha cregut el nostre missatge? Per tant, la fe ve d'escoltar i l'escoltar per la paraula de Déu. Però dic, és que no ho han sentit, potser? És clar que sí. Llur veu va sortir per tota la terra i les seves paraules fins als límits del món. Però dic, és que Israel no ho ha sabut? Primer, Moisès diu: jo us faré engelosir dels qui no són poble, us provocaré la ira amb un poble insensat. I audaçment Isaïes diu: em van trobar els qui no em cercaven, em vaig manifestar als qui no preguntaven per mi. Però diu a Israel:
Tot el dia vaig estendre les meves mans vers un poble desobedient i contradictor. Romans, capítol 11. Dic, doncs, és que Déu ha rebutjat el seu poble? De cap manera, perquè jo també sóc israelita, del llinatge d'Abraham, de la tribu de Benjamí. Déu no ha rebutjat el seu poble que havia conegut per endavant. O no sabeu què diu l'Escriptura en el passatge d'Elies? Com recorre Déu contra Israel, dient: Senyor, han matat els teus profetes i han enderrocat els teus altars, i he restat només jo i cerquen la meva vida. Però, què li diu la resposta de Déu? Jo m'he reservat 7.000 homes que no han doblegat el genoll a Baal. Així doncs, també en el temps present hi ha un romanent segons l'elecció de la gràcia, i si és per gràcia, ja no és per obres, sinó la gràcia ja no és gràcia. Però si és per obres, ja no és per gràcia, altrament l'obra ja no és obra. Què, doncs? Israel no ha obtingut allò que cercava, però els elegits sí que ho han obtingut, però els altres han estat endurits, com està escrit. Déu els donà un esperit d'ensopiment, ulls perquè no hi vegin i orelles perquè no hi sentin fins al dia d'avui. I David diu que la seva taula se'ls torni en un parany i una trampa, en un entrebanc i en una retribució, que els seus ulls siguin enfosquits per a no veure-hi i doblegues l'esquena per sempre. Dic, doncs, van ensopegar per caure? De cap manera, però per la seva ensopegada la salvació ha vingut als gentils per engelosir-los. Però si la seva ensopegada és riquesa per al món i el seu fracàs és riquesa per als gentils, quan més ho serà la seva plenitud? Perquè us parlo a vosaltres, els gentils. Jo, com a apòstol que sóc dels gentils, faig honor al meu ministeri, per veure si puc, d'alguna manera, fer engelosir els de la meva carn i salvar-ne alguns. Perquè si llur expulsió és la reconciliació del món, què serà llur acceptació sinó vida eterna entre els morts? I si la primícia és santa, també ho és la massa, i si l'arrel és santa, també ho són les branques. I si algunes de les branques han estat trencades, i tu, que ets un oliver bord, has estat empaltat entre elles i has esdevingut participant de l'arrel i de la riquesa de l'oliver, no et glories contra les branques, i si et glories, recorda que no ets pas tu que sustentes l'arrel, sinó l'arrel a tu. Diràs, doncs, les branques han estat trencades a fi que jo hi sigui empaltat. Bé, foren trencades a causa de la seva incredulitat, i tu t'hi mantens per la fe. No t'enorgulleixis, més aviat tem, perquè si Déu no va estalviar les branques naturals, a tu tampoc no t'estalviarà. Heus aquí, doncs, la bondat i la severitat de Déu. Per als qui van caure, la severitat. En canvi, per a tu, la bondat, si et mantens en la seva bondat, ja que si no, també tu seràs tallat. I ells també, si no es mantenen en la incredulitat, seran empaltats, perquè Déu és poderós per empaltar-los novament, perquè si tu vas ser tallat de l'oliver que és bord per naturalesa i vas ser empaltat contra naturalesa en l'oliver bo, quan més ells, que hi pertanyen per naturalesa, seran empaltats en el seu propi oliver. Perquè no vull que ignoreu, germans, aquest misteri, a fi que no us tingueu per savis, que sobre Israel ha vingut un enduriment parcial, fins que hagi entrat la plenitud dels gentils. I així, tot Israel serà salvat, com està escrit. De Sió vindrà el Redemptor i allunyarà de Jacob la impietat. I aquest és el meu pacte amb ells, quan jo hagi tret els seus pecats. En relació a l'Evangeli, ells són enemics per causa vostra, però segons l'elecció són estimats per causa dels patriarques, perquè els dons i la crida que venen de Déu són irrevocables. Perquè així com vosaltres, en un altre temps, vau ser desobedients a Déu, però ara heu tingut misericòrdia per la desobediència d'ells, així també ells, ara, han estat desobedients, a fi que per la misericòrdia a favor vostre, ells també obtinguin misericòrdia, perquè Déu els ha reclosos tots en la desobediència, a fi de tenir misericòrdia de tots. Oh profunditat de la riquesa i de la saviesa i del coneixement de Déu!
com són d'inescrutables els seus judicis i d'inexplorables els seus camins, perquè qui ha conegut la ment del Senyor o qui ha estat el seu conseller? O qui li ha donat primer a ell perquè li sigui recompensat? Perquè d'ell i per mitjà d'ell i per a ell són totes les coses. A ell la glòria pels segles. Amén. Romans, capítol 12. Us exhorto, doncs, germans, per les misericòrdies de Déu, a oferir els vostres cossos com a sacrifici vivent, sant, agradable a Déu, que és el vostre culte racional. I no us emmolleu a aquest món, sinó transformeu-vos per la renovació de la vostra ment, a fi que discerniu quina és la voluntat de Déu, bona i agradable i perfecta. Perquè dic a cadascú de vosaltres, per mitjà de la gràcia que m'ha estat donada, que no tingui un concepte de si mateix més alt del que convé tenir, sinó que tingui un concepte assenyat de si mateix, d'acord amb la mesura de fe que Déu ha repartit a cadascú. Perquè així com en un sol cos tenim molts membres, però no tots els membres tenen la mateixa funció, així també nosaltres, essent molts, som un sol cos en Crist, i cada un som membres els uns dels altres. Però tenint diferents dons, segons la gràcia que ens ha estat donada, si és profecia, usem-lo en proporció amb la fe. Si és servei, en el servei. El qui ensenya, en l'ensenyament. El qui exhorta, en l'exhortació. El qui comparteix, amb sinceritat. El qui dirigeix, amb diligència. El qui fa misericòrdia, amb alegria. Que l'amor sigui sense fingiment, avorrint el mal, adherint-vos al bé. Estimant-vos els uns als altres amb amor fraternal, avançant-vos mútuament a honorar-vos, en el zel no peresosos, en l'esperit fervorosos, servint al Senyor. Alegres en l'esperança, soferts en la tribulació, perseverants en la pregària, compartint en les necessitats dels sants, practicant l'hospitalitat. Beneïu els qui us persegueixen, beneïu i no maleïu. Alegreu-vos amb els qui s'alegren i ploreu amb els qui ploren. Tenint els mateixos pensaments els uns pels altres, no pensant coses altives, sinó adaptant-vos als humils. No sigueu savis en la vostra pròpia opinió, no tornant a ningú mal per mal, procurant el bé davant de tots els homes. Si és possible, en allò que depèn de vosaltres, estigueu en pau amb tots els homes. No us vengeu vosaltres mateixos, estimats, sinó deixeu lloc a la ira, perquè està escrit: meva és la venjança, jo donaré la paga, diu el Senyor. Per tant, si el teu enemic té fam, dóna-li de menjar. Si té set, dóna-li de beure, perquè fent-ho així, apilaràs brases de foc sobre el seu cap. No et deixis vèncer pel mal, sinó venç el mal amb el bé. Romans, capítol 13. Que tothom se sotmeti a les autoritats superiors, perquè no hi ha autoritat que no vingui de Déu, i les autoritats que hi ha han estat establertes per Déu, de manera que el qui s'oposa contra l'autoritat es resisteix a l'ordre de Déu, i els qui es resisteixen rebran llur càstig, perquè els governants no han de fer por a les bones accions, sinó a les dolentes. Vols no haver de tenir por de l'autoritat? Fes el bé i en tindràs lloança, perquè és un servidor de Déu per al teu bé. Però si fas el mal, tingues por, que no és en va que porta l'espasa, perquè és un servidor de Déu, un venjador per castigar el qui fa el mal. Per això, cal sotmetre's no sols per causa del càstig, sinó també per motiu de consciència. Per aquesta mateixa raó, pagueu també les contribucions, perquè ells són ministres de Déu, que estan dedicats a això mateix. Pagueu, doncs, a tots els que se'ls deu, a qui el tribut, a qui l'impost, a qui el respecte, a qui l'honor. No degueu res a ningú, sinó l'estimar-vos els uns als altres, perquè el qui estima l'altre ha complert la llei, perquè no cometràs adulteri, no mataràs, no robaràs, no diràs fals testimoni, no cobejaràs, i qualsevol altre manament es resumeix en això: estimaràs el teu proïsme com a tu mateix. L'amor no fa mal al proïsme. L'amor, doncs, és el compliment de la llei.
I a més, coneixent el temps, ja és hora que ens despertem del son, perquè ara la salvació és més a prop de nosaltres que quan vam creure. La nit és avançada i el dia s'ha atensat. Llancem fora, doncs, les obres de la fosca i vestim-nos de les armes de la llum. Caminem com cal, com de dia, no pas en golafreries ni embriagueses, en lascívies ni disbauxes, en rivalitat ni enveja, sinó vestiu-vos del Senyor Jesucrist i no feu previsió per a la carn per satisfer-ne els desitjos. Romans, capítol 14. Rebeu el qui és feble en la fe, no per discutir d'opinions, perquè l'un creu que pot menjar de tot, però el feble només menja vegetals. El qui menja, que no menysprei el qui no menja, i el qui no menja, que no jutgi el qui menja, perquè Déu l'ha rebut. Qui ets tu que jutges el servent d'un altre? Pel seu propi senyor es manté dret o cau, però es mantindrà dret perquè Déu és poderós per mantenir-lo dret. L'un considera un dia per damunt d'un altre dia, l'altre considera igual tots els dies, que cadascú estigui ben segur en la seva pròpia ment. El qui té en compte el dia, el té en compte per al Senyor, i el qui no té en compte el dia, és per al Senyor que no el té en compte. El qui menja, menja per al Senyor, perquè en dóna gràcies a Déu. I el qui no menja fent-ho per al Senyor i en dóna gràcies a Déu. Perquè ningú de nosaltres no viu per a si mateix i ningú no mor per a si mateix, perquè si vivim, per al Senyor vivim, i si morim, per al Senyor morim. Tant si vivim, doncs, com si morim, som del Senyor. Perquè per això Crist també va morir i va ressuscitar i va tornar a viure, a fi de ser el Senyor tant dels morts com dels vius. I tu, per què jutges el teu germà? O tu també, per què menysprees el teu germà? Tots ens presentarem davant del tribunal de Crist, perquè està escrit: com jo visc, diu el Senyor, que davant meu es doblegarà tot genoll i tota llengua confessarà a Déu. Així, doncs, cadascú de nosaltres haurà de donar compte a Déu de si mateix. Per tant, no ens jutgem més els uns als altres, sinó considereu més aviat això, de no posar cap ensopec ni entrebanc al germà. Sé, i n'estic convençut en el Senyor Jesús, que res no és impur en si mateix, però per aquell que considera que alguna cosa és impura, per a ell és impura. Tanmateix, si per causa d'un menjar el teu germà s'entristeix, ja no camines segons l'amor. No destrueixis per causa del teu menjar aquell pel qual Crist va morir. Que no es parli malament, doncs, del vostre bé, perquè el regne de Déu no és menjar ni beure, sinó justícia i pau i goig en l'Esperit Sant. Perquè el qui serveix al Crist en aquestes coses és agradable a Déu i aprovat pels homes. Per tant, cerquem les coses que duen a la pau i a l'edificació mútua. No desfacis l'obra de Déu per causa d'un menjar. Certament, totes les coses són netes, però per a l'home que en menja amb entrebanc és un mal. És bo de no menjar carn, ni beure vi, ni fer res en què el teu germà pugui ensopegar o s'hi entrebanqui o s'afableixi. Tu tens fe? Tingues-la per a tu mateix davant Déu. Feliç el qui no s'inculpa a si mateix en allò que aprova. Però el qui dubta, si en menja, és condemnat perquè això no prové de la fe. I tot allò que no prové de la fe és pecat. Romans, capítol 15. Per tant, nosaltres, els forts, hem de suportar les febleses dels dèbils i no complaure'ns a nosaltres mateixos. Que cadascú de nosaltres complagui el seu proïsme per al bé, per a l'edificació, perquè el Crist tampoc no es va complaure a si mateix, sinó com està escrit: els insults dels qui t'insulten van caure sobre meu. Perquè totes les coses que foren escrites per endavant van ser escrites per al nostre ensenyament, a fi que per mitjà de la perseverança i de la consolació de les Escriptures tinguem esperança, i que el Déu de la perseverança i de la consolació us doni de tenir la mateixa manera de pensar els uns amb els altres, segons Crist Jesús, a fi que unànimes,
amb una sola veu, glorifiqueu el Déu i Pare del nostre Senyor Jesucrist. Per tant, rebeu-vos els uns als altres, com també el Crist ens va rebre per a la glòria de Déu. I dic que Jesucrist ha esdevingut servidor de la circumcisió a favor de la veritat de Déu, per confirmar les promeses fetes als patriarques, i que els gentils glorifiquin Déu per la seva misericòrdia, tal com està escrit. Per això et confessaré entre els gentils i cantaré lloances al teu nom. I diu una altra vegada: alegreu-vos, gentils, amb el seu poble. I també llueu el Senyor tots els gentils i enaltiu-lo tots els pobles. I també Isaïes diu: hi haurà l'arrel de Jesé, i el qui s'alci per governar els gentils. En ell esperaran els gentils. Que el Déu de l'esperança us ompli de tot goig i de tota pau en el creure, a fi que abundeu en l'esperança pel poder de l'Esperit Sant. I jo mateix, germans meus, estic convençut referent a vosaltres, que també vosaltres esteu plens de bondat, omplerts de tot coneixement, capacitats també per amonestar-vos els uns als altres. Tanmateix, germans, us he escrit amb més gosadia, en part, com per recordar-vos-ho a causa de la gràcia que m'ha estat donada per Déu, perquè jo sigui un ministre de Jesucrist als gentils, servint com a sacerdot de l'Evangeli de Déu, a fi que l'ofrena dels gentils sigui agradable, santificada per l'Esperit Sant. Tinc, doncs, de què gloriar-me en Crist Jesús en les coses que pertanyen a Déu, perquè no gosaria parlar gens de les coses que Crist no hagués obrat a través meu, de paraula i obra, per a l'obediència dels gentils, amb poder de senyals i de prodigis, amb poder de l'Esperit de Déu, de manera que, des de Jerusalem i a l'entorn fins a Il·líria, he predicat plenament l'Evangeli del Crist. I així m'he esforçat a predicar l'Evangeli on Crist no havia estat anomenat, a fi de no edificar sobre el fonament d'un altre, sinó, com està escrit, aquells als qui ell no havia estat anunciat, veuran, i els qui no ho havien sentit, comprendran. Per això, també vaig ser impedit moltes vegades de venir a vosaltres, però ara, com que ja no tinc lloc en aquestes regions, i com que des de fa força anys tinc el desig de venir a vosaltres, quan vagi cap a Hispània, vindré a vosaltres, perquè espero veure-us en passar i que em poseu de camí cap allà després d'haver gaudit primer una mica de vosaltres. Però ara me'n vaig a Jerusalem a servir als sants, perquè a Macedònia i a Acaia els va semblar bé de fer una col·lecta per als pobres que hi ha entre els sants a Jerusalem. Els va semblar bé, i és que en són deutors, perquè si els gentils van participar en els seus béns espirituals, ells també els han de servir en els béns materials. Així, doncs, quan hagi complert això i els hagi lliurat sota segell aquest fruit, aniré cap a Hispània, havent passat entre vosaltres, i sé que quan vingui a vosaltres vindré amb la plenitud de la benedicció de l'Evangeli del Crist. Us prego, germans, pel nostre Senyor Jesucrist i per l'amor de l'Esperit, que lluiteu en mi en les vostres pregàries a Déu per mi, a fi que sigui deslliurat dels desobedients que hi ha a Judea i que el meu servei per als de Jerusalem sigui ben rebut pels sants, a fi que per la voluntat de Déu pugui venir amb goig fins a vosaltres i reposar al vostre costat. Que el Déu de la pau sigui amb tots vosaltres. Amén. Romans, capítol 16. Us recomano Febe, germana nostra, que és serventa de l'església que hi ha a Cèncreas, a fi que la rebeu en el Senyor d'una manera digna dels sants i l'assistiu en qualsevol cosa que pugui necessitar de vosaltres, perquè ella també ha assistit a molts i a mi mateix. Saludeu Priscila i Àquila, col·laboradors meus en Crist Jesús, que per la meva vida van exposar els seus propis colls, als quals no només dono gràcies jo, sinó també totes les esglésies dels gentils. I saludeu l'església que hi ha a casa seva. Saludeu el meu estimat Epanet, que és primícia de la Caia per al Crist. Saludeu Maria, que ha treballat molt per a nosaltres. Saludeu Andrònic i Júnia, parents meus i companys meus de presó, que són notables entre els apòstols i que també van ser en Crist abans que jo.
Saludeu Amplies, estimat meu en el Senyor. Saludeu Urbà, col·laborador nostre en Crist, i el meu estimat Estaquis. Saludeu Apeles, aprovat en el Crist. Saludeu els de la casa d'Aristòbul. Saludeu Herodió, parent meu. Saludeu els de la casa de Narcís, que són en el Senyor. Saludeu Trifena i Trifosa, que treballen en el Senyor. Saludeu l'estimada Pèrsida, que ha treballat molt en el Senyor. Saludeu Ruf, elegit en el Senyor, i la seva mare, que és també la meva. Saludeu a Síncrit, Flagó, Hermàs, Patrobes, Hermes i els germans que són amb ells. Saludeu Filòleg i Júlia, Nereu i la seva germana, Olimpàs i tots els sants que són amb ells. Saludeu-vos els uns als altres amb un bes sant. Us saluden les esglésies del Crist. Us exhorto, germans, que vigileu els qui causen divisions i entrebancs contra la doctrina que heu après i aparteu-vos d'ells, perquè aquests no serveixen al nostre Senyor Jesucrist, sinó al seu propi ventre, i amb paraules llagosteres i amb adulacions enganyen els cors dels ingenus, perquè la vostra obediència s'ha divulgat per tot arreu. Me n'alegro, doncs, per vosaltres, i vull que sigueu savis per al bé i senzills per al mal. I el Déu de la pau aviat esclafarà Satanàs sota els vostres peus. La gràcia del nostre Senyor Jesucrist sigui amb vosaltres. Amén. Us saluden Timoteu, el meu col·laborador, i Lluci, i Jasó, i Sosípater, parents meus. Us saludo en el Senyor jo, Terci, que he escrit la carta. Us saluda Caius, que és hoste meu i de tota l'Església. Us saluda Erast, l'administrador de la ciutat, i també el germà Quart. Que la gràcia del nostre Senyor Jesucrist sigui amb tots vosaltres. Amén. A aquell que és poderós per afermar-vos, segons el meu evangeli i la predicació de Jesucrist, segons la revelació del misteri que des dels temps eterns ha estat guardat en silenci, però ara ha estat manifestat i per mitjà dels escrits profètics fet conèixer a tots els gentils per a l'obediència de la fe segons el manament del Déu etern, a l'únic savi Déu, per mitjà de Jesucrist, sigui la glòria per l'eternitat. Amén.